tàctil. Clau de volta. La clau de volta és la pedra central que tanca un arc. En aquest cas, està ornamentada en forma de medalló, que enmarca un bust en el relleu d'un home jove, amb el cabell rinxolat i vestit amb túnica, llavis gruixuts, galtes prominents i rodones. Representa Sant Joan Evangelista. Aquest era l'apòstol més jove i el més estimat per Jesús, tant que el va fer seure a la seva dreta al Sant Sopar. Posteriorment, va acompanyar Maria al peu de la creu. Se l'identifica com l'autor del llibre de l'Apocalipsi.